Dijous està previst l'inici oficial de la temporada de navegabilitat al riu. A hores d'ara, el cabal de l'Ebre se situa en 700 metres cúbics per segon, al llindar dels 800 que l'IDC fixa com a màxim per recomanar l'aturada de les embarcacions. Avui, el director de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre ha donat detalls de la temporada de navegabilitat en una entrevista al programa L'Ebre al dia. Jordi Borràs no s'ha estat de valorar l'afectació que el Pla de Conca podria suposar al riu i ho ha fet, a més, amb un missatge contundent. Penso que és una burla al territori el que s'ha proposat, perquè ja et dic, el tema del delta se'n va fer punyetes si això se du a terme. Hi ha un tema econòmic i social molt important que també tindria unes conseqüències molt negatives, però la navegació hi ha uns mesos, que precisament són els mesos d'estiu, que hi ha la previsió que podria arribar a ser que només baixessin 80 metres cúbics pel riu, a pas de Tortosa. Això vol dir que no es podria navegar en tot el riu, perquè 80 metres cúbics a Tortosa hi hauria 30 centímetres, a molts punts del riu, menys de 30 centímetres de profunditat.